Avui és un plaer ser aquí a la Font de Sant Pere, un petit pulmonet verd que tenim a la ciutat de Vic, molt a prop del centre, encara que no ho sembli, i poder parlar de l'estrena d'un nou programa amb dues persones molt especials. El programa es diu Foc i Saviesa, i ara mateix descobrirem de què va. I ens ho explicaran dues persones que per mi tenen molta rellevància i que sempre han estat doncs, molt amics de Canal Taronja. Aquest programa, per cert, no només el podran veure a totes les televisions de Canal Taronja, sinó també arreu del país a través de la xarxa de televisions de la TDI, les televisions digitals independents. Xavier Cervera, hola, molt bon dia. Bon dia. Quin plaer ser a la Font de Sant Pere amb la companyia de la Pilarín Vallès, que la saludarem d'aquí un moment. Això és extraordinari, és un privilegi i és una cosa excepcional. Avui presentem un nou programa. Es diu Foc i Saviesa. Què és el que volem mostrar a través d'aquest programa? Mira, aquest programa, quan em va venir al cap, va ser degut a que habitualment, quan doncs, porto a terme visites guiades, a l'explicar a les persones que m'acompanyen a la visita, més enllà de fets que estan documentats, de fets que són rellevants, hi ha tot aquest component del relat oral, de les coses que t'expliquen les persones de la ciutat, que tenen relació amb cadascuna d'aquestes visites. I de mica en mica, i a mesura que vas fent anys, cada vegada hi dones més importància, et dones compte de la quantitat d'arxius vivents, d'arxius virtuals, que tenim a la societat, a cadascuna de les nostres famílies, de les nostres ciutats, pobles, i que, per tant, tot això s'havia de posar en valor, s'havia de posar de relleu i recollir-ho d'alguna manera en aquest programa, acompanyats del foc, que és una altra font de saviesa i de progrés de la humanitat. I tant. I davant del foc, a més, és un lloc on sempre es presta a explicar aquelles històries que tenen molt de caliu, i mai millor dit. Aquelles històries, aquells contes de la vora del foc, Exacte. Eh? Una de les persones convidades al programa serà la Pilarín Vallès, si et sembla, vaig a saludar-la. Pilarín, què tal, com estem? Molt bon dia, aquí, fantàstic. Aquesta font que era un lloc de peregrinatge de poetes, d'estudiants, d'enamorats. M'agrada molt. Quan passo per aquí, moltes vegades no m'hi aturo, perquè senzillament passo, però sempre me la miro com a conservació d'una cosa xula de la ciutat. La veritat és que sí, segur que la Pilarín, després en podem parlar, en té un munt d'anècdotes d'aquest lloc, eh? Però m'agradaria que m'expliquis una mica, Pilarín, com ha estat aquesta experiència de participar al Foc i Saviesa. Jo penso que serà un programa que pot aportar moltes coses a totes les generacions, i especialment, miri, a les més joves, què vol que li digui? Sí, la memòria històrica deu ser això també, eh? La memòria de coses petites, de costums, de personatges que ja no tenim, eh? I això, tenim molta gent que la té ben viva, aquesta memòria, però està molt bé que quedi posada en un programa perquè tots els que sabem coses d'abans tenim data de caducitat. Data de caducitat, Pilarín, en tenim tots, i mal va el que no se'n faci la idea. Ara torno, eh, Pilarín. Xavier, la Pilarín és un emblema de Vic i del món, la Pilarín. Segur que ens explicarà anècdotes precioses a la vora del foc, que ens explicarà una mica coses de la seva trajectòria vital, però hi haurà també altres persones que potser no són tan conegudes com la Pilarín, però que tenen una trajectòria que és interessant de mostrar a tothom, oi que sí? Ens pots explicar una mica quin recorregut heu fet en el programa? Bé, la Pilarín, jo sempre crec que és la primera persona de la història que ha arribat a la categoria de biguetana il·lustre en vida. En vida. I que per molts anys. I que per molts anys, exacte. Però és que no s'acaba aquí. La Pilarín és una biguetana universal, perquè ha portat la ciutat com a element patrimonial, artístic, però també com a comunitat de valors, que és el que ens ha fet ser, el que està a la nostra raó d'existir, i que fa doncs, 2.000 anys que existim com a ciutat, pràcticament, aquesta comunitat de valors, doncs, ella la transmet en els seus dibuixos. Més enllà de la traça, que en té molta, hi ha aquest rerefons que traspua què és la ciutat, què és el país, també. I, per tant, biguetana il·lustre, biguetana universal, n'estem orgullosos, i, per tant, en aquest programa hi havia d'haver un capítol dedicat a ella. I amb ella vam disfrutar molt. Parlo per mi, suposo que ella també, però jo vaig disfrutar molt, perquè precisament avui té sentit que parlem de tot això aquí, en aquest espai de la Font de Sant Pere, una obra d'en Periques, com tantes n'hi ha a la ciutat, precisament perquè amb ella, ja es veurà el seu dia, doncs té lloc davant d'una llar de foc,
la llar de foc de casa seva, de la casa Vallès, que també és obra d'en Perí, la llar de foc, el menjador, però és que la Pilarín, a més, va néixer el que jo qualifico com l'epicentre periques de la ciutat, perquè la intervenció que van fer en els consultoris a la part de la planta baixa de Casa Vallès, la Casa Anita Colomer, la balcona episcopal encarregada per Torres i Bages, també a Periques, el campanar dels claretians. Per tant, tot aquest epicentre Periques té molt de sentit que avui el fem servir també per aquesta prèvia de presentació del programa. Molt bé. Mira, aquesta frase no és meva, és de la Pilar Gonyi, directora general de Canal Taronja, i concretament del seu pare, que va dir en una festa que es va fer, una festa Taelos, dels quals van ser guardonats la Pilarín i el seu germà, Antoni Vallès de Luna, va dir: és que encara que paguéssim molts diners, no podríem tenir una aportació com la que ens poden oferir algú com la Pilarín o com el mateix Antoni Vallès de Luna, espontàniament. Això es podria traslladar una mica també, Xevi, a la resta de personatges que veurem, no? Perquè és que tots són molt emblemàtics. Ens fas una pinzellada? Sí. Els personatges tots tenen el seu valor, per això han estat escollits pel programa, i són una petita representació, perquè en trobaríem molts més i podríem anar fent capítols i capítols com aquestes novel·les que no s'acaben mai. El que passa que vàrem haver de fer una tria i vàrem agafar doncs diferents perfils de personatge, des de la persona molt coneguda, molt mediàtica, com pot ser la Pilarín, fins a aquella mestressa de casa, aquella mestressa de pagès, que des de la discreció i des de la quietud també és portadora i està custodiant una gran saviesa. Llavors també persones d'oficis liberals que han treballat doncs per una societat millor. Doncs veurem alguna persona del món de la medicina. Veurem persones doncs que han entregat la seva vida a una causa, a uns valors. Per exemple, el cas d'un pare franciscà, i que veurem com aquesta essència dels valors que venen del segle XIII no estan passats de moda, sinó ans al contrari. Tenim una societat actual que encara necessita d'aquestes aportacions, d'aquests valors. O sigui que tindrem tot un ventall de visions, persones, sobretot del gènere femení, que a la seva avançada edat han pogut desenvolupar talents i inquietuds que de joves no van poder fer perquè la societat era d'una altra manera i això estava mal vist i haurien estat incompreses. Doncs també veurem algun cas d'aquests. O sigui que hi ha tota una diversitat de savieses que, a més, quan les posarem totes juntes en aquests capítols, penso que serà molt enriquidor per tots. Reivindicarem moltes coses, a més, en aquest programa. També la gent del camp, no? Que sempre pensem que es dediquen només a fer de pagesos i ramaders i a vegades fan moltes coses més. Entrarem en llocs on no entra la gent comunment, no tenen doncs, l'oportunitat d'entrar a molts llocs que aquest programa ha entrat. I això serà fantàstic. Deixa'm fer una pregunta a la Pilarín. Jo vull fer una observació. A la Pilarín no cal fer-li preguntes. No, una observació. Que, i és veritat que hi ha molta gent de la ciutat que hem fet coses, però és que potser hem fet coses perquè la ciutat ens ha fet com som, L'ambient de la ciutat, tot ell, ens ha fet a molta gent, ens ha modelat en aquests valors una mica que deies, a vegades no per fer-los, sinó per defensar-los, almenys. Clar que sí. Pilarín, serà bonic, no?, per això, no creus? Conèixer les experiències d'aquestes persones, de Vic i de la comarca i també del territori, Ens hem mogut una mica pel territori, perquè, per fortuna, ens hem quedat curts, tant de bo que haguéssim pogut tenir més programes, perquè serien moltes les persones, no? És bonic, no?, per exemple, conèixer, no?, aquestes aportacions, aquestes coses que si no queden com els secrets, no?, allà endreçades i no es donen a conèixer. És molt necessari, És molt necessari, perquè s'ha d'anar allà on estan els coneixements, el record de les coses, molt més que el que pot aportar un que més o menys ja és conegut. És conegut, tant és. El que importa és el que pugui dir. I això serà molt, molt maco. Serà molt maco també perquè els nets, per exemple, veuran que aquelles àvies que a vegades expliquem petarres, doncs que aquestes petarres poden interessar a més gent. Jo crec que és una idea brillant que farà molt bé a la gent que podran treure del pap coses que tenien i que està molt bé que les treguin. Perquè, esclar, de fet,
potser ens les emportem a l'altre barri, saps? Convé explicar-les. És molt bona, diu, ens les emportarem a l'altre barri. No, home, no hi ha dubte, Xevi, que aquest programa serà un llegat, un testimoniatge únic que quedarà per sempre. Sí, perquè en aquesta vida tots passem i si tot això ha quedat recollit serà molt important. Tenim precedents d'aquest estil, per exemple, el que va fer Joan Amades quan va recórrer el país entrevistant gent, fent reculls de testimonis orals. Tot el llegat i la riquesa que ens ha deixat és importantíssim. I dic Joan Amades, com podríem dir molts altres personatges que han fet aquest treball. Per tant, això serà interessant. Després, també, aquest programa veurem en alguns capítols que, amb tot el que anem desgranant amb els personatges, estem reivindicant un concepte que jo en dic la societat del treball. Ah. Què vull dir amb això? Es parla molt sovint de la societat del benestar, que és un dels reptes que han aconseguit els temps moderns, que està molt bé, perquè en pocs anys hi ha hagut un canvi tan fort que tot el que avui es considera normal són coses que potser tan sols parlant amb els nostres avis eren impensables, objectius que no s'havien assolit ni des del camp sanitari, de totes les prestacions que tenim avui. Però, en canvi, hi ha una altra cosa molt important, que és la que segurament ens ha portat fins aquí, en aquest estat del benestar, que és la societat del treball, l'estat del treball. Amb això què vull dir? Que veurem personatges que de la seva vida dedicada al treball, a l'ofici, al sacrifici, a l'esforç, n'han fet una causa. I que aquesta és la causa que enforteix i que fa les persones de pedra picada. Si només hi ha benestar, un benestar que a vegades l'entenem com a regalat, com caigut del cel, la persona s'afableix. I si la persona s'afableix, s'afableixen les famílies i la societat en conjunt. Per tant, veurem aquests exemples de persones que no els ha fet mandra treballar, que s'han sacrificat i que han superat en cadascuna de les etapes, fins i tot algunes amb guerra civil espanyola pel mig, doncs com han tirat endavant i això els ha fet forts i ho han transmès en els fills i ho estan transmetent en els nets. I és un estat que hem de reivindicar, el del treball, i més en el moment actual en què sembla que els robots ho faran tot. Bé, i les persones què farem? Necessitem treballar. El treball ens el presenten com un càstig, però el necessitem. No, no, no. És una necessitat. Oh, i tant que sí. I si no, que li diguin a la Pilarín, que està imparable. Pilarín... Jo sempre pensava, ai, que no siguis mandrosa, perquè ens havien ensenyat que no s'ha de ser mandrós. I molt mandrosa, poder no he sigut. Però té tota la raó, Aquest país és com és, mira, perquè la gent és tan pencaire, Tan pencaire. I després, pencaire no tampoc per ser esquerràs, sinó per mirar de fer les coses ben fetes, posant-hi els mitjans necessaris. Això jo penso que és una cosa consubstancial. Un tret distintiu nostre, sí, no? Ho hem sí. aconseguit tot a base de la feina, del sí, treball. De la feina, però d'una feina també que no fos una feina per ser esclau, per ser esquerràs, sinó una feina per aconseguir coses que tenien un sentit i després amb els mitjans, Aquelles dones de pagès volien les olles adients, les forquilles, els ganivets, tot que fossin eines bones per fer una feina precisa, digníssima. I tant que sí. Sí. De fet, Xevi, per fer aquest programa ha calgut, mai millor dit, com diem aquí, arremangar-se, Perquè, sí, perquè cada programa en realitat és com petits programes en el seu interior, perquè hi ha diferents seccions, no? Sí. No és fàcil, No sé en quantes persones heu estat, diria una dotzena, més o menys, o una desena. 10 persones. Anar-los a visitar a les seves llars, en el seu àmbit de treball. Després anar a descobrir llocs que els han marcat la vida. I d'altra banda, tu també fes una proposta de visitar, millor explica-ho tu, de visitar un lloc emblemàtic. Sí, el programa té aquestes tres parts. Intentem seguir aquesta estructura i els espectadors ja ho veuran. La primera part, una entrevista amb el personatge escollit, sempre davant d'una llar de foc, la presència del foc, d'aquest referent de saviesa. Després, aquesta persona, tothom ha trobat un espai d'infantesa o de joventut que hi té bon record, que el va marcar i que per tant ens hi ha portat. O sigui que hem descobert dins del mateix programa un segon escenari, una segona part d'aquest país.
I després la torna a visita, en agraïment, allà on m'ha portat el personatge, jo acabo tancant cada programa portant-lo a un lloc doncs, que ell pugui descobrir i fent una petita visita de pocs minuts, però també perquè a través d'aquest programa puguem difondre tot el que tenim, que és de quilòmetre zero. És patrimoni de quilòmetre zero, està molt bé que reivindiquem la verdura de quilòmetre zero, però també hem de reivindicar el patrimoni, l'art, la cultura de quilòmetre zero per dos motius. En primer lloc, perquè els nostres ciutadans, les ciutadanes que ens envolten, doncs també ho coneguin, perquè a vegades algú se'n va a l'altra punta de món a descobrir, a visitar, i té coses molt valuoses en el propi territori, i després també perquè amb la difusió que en fareu, el país en conjunt pugui conèixer tot el que guardem i que és un llegat, que és un veritable tresor que l'hem de mantenir i l'hem de compartir i posar-lo en valor. I tant que sí, Pilarín, no podíem estar més d'acord, no, amb en Xevi? És que... El màxim d'acord. El màxim. El màxim. Jo sempre penso que aniràs a Cambodja i t'agradarà molt, però si no ets capaç de veure la cosa bonica que tens al costat de casa, allò és com una cosa artificial, com enganxada, eh? El primer és estimar el que tens i el que tens també tens ocasió de defensar-ho després. Però si després parau per bé diuen ara això ho suprimirem, no? Tu tens raons per dir. No, això és una cosa important, val la pena que la conservem. I en canvi, poder intervenir en salvar els llegats de Cambodja, també ho hem de fer, però des d'un altre plano diferent. I tant que sí. I això que dèiem, per deixar també com aquest llegat a les noves generacions, que hi ha personatges que no els hauran conegut, perquè no s'han donat les circumstàncies, doncs ara podran saber coses que han marcat la seva trajectòria vital d'ara mateix. Sí, sí, sí. Aquí és veritat? Sí, jo penso que pels grans serà molt bonic de veure coses o de sentir coses que de fet no ens són tan estranyes, però que és una bona confirmació, molt interessant, però per la gent jove és un descobriment, un descobriment. No sé si en Xevi ens pot avançar alguns noms, o no, o vols que sigui secret. No sé si ens podries avançar una mica alguns dels personatges que intervindran en aquest programa, amb noms i cognom. Amb noms i cognoms. Amb nom i cognom, sí. Algun, no? De dir, vam anar aquí, vam anar allà, una mica com a recta final, per crear aquella mica d'intriga, no? Sí. Bé, doncs, com deies abans, vam sortir del territori estrictament biguetà i osonenc, i, per exemple, vàrem fer una incursió al Ripollès, en un lloc també que hi ha el pes de la nació catalana mil·lenària, com és el castell del Comte Arnau, a Mataplana, i allà, doncs, amb un metge reconegut, el doctor Maideu, vam poder descobrir doncs, moltes coses que jo mateix desconeixia. Després també vam saltar cap al Berguedà, i al Berguedà doncs, vam poder tenir vivències i explicacions de primera mà del pare Josep Gendrau, un berguedà doncs, que amb ell vam poder parlar i aprofundir en el tema dels valors franciscans, però també ens havíem de ficar dins a la Patum i parlar de Patum, de pólvora, de foc. I això ho vam agermanar amb Vic, i això sí que no explico com, però després veureu en el programa que vam agermanar també aquesta festa reconeguda per la UNESCO, la Patum, doncs també amb el seguici de Sant Miquel de Vic. Ah, molt bé. Sí, ho vam agermanar. De fet, ell estava molt vinculat també a Vic, eh? Molt. De veritat. Després, en l'àmbit de pagès, doncs, hem tingut diferents personatges, com en Jaume Francàs del Mas Vilamajor, que veurem com el pagès, més enllà de la seva feina que li és pròpia, també desenvolupa altres savieses molt antigues i molt bones per fer un bé a la societat. Persones, doncs, per exemple, una casa de Fontferri amb la Pepita, que veurem això, la mestressa de pagès, la seva vida diària, i aquesta cultura que deia del treball. Després també una persona que del seu ofici al voltant de l'horta i la botiga de barri doncs em va fer una passió, em va fer una causa de viure. I una altra persona també, doncs, la Dolors Pasqual, de Tavèrnoles, del restaurant Fusimanya, doncs, que també ens explica tota aquesta història d'una il·lusió d'una parella acabada de casar i com s'ha transformat en una mena d'ambaixada que molta gent coneix al territori, i tant, i tant. Doncs per aquest lloc. Bé, podríem anar desgranant, o sigui que hem trobat personatges de tots els àmbits, de tots els registres possibles, però sintetitzant-ho en 10 capítols, ens ha quedat molta cosa al tinter, però de moment això és el que tenim.
Doncs de moment encara fa bon temps, però en poques setmanes aquest programa el podran veure també vora el foc i gaudir-lo de la mateixa manera que s'ha gaudit amb els convidats. De moment aprofitarem aquesta tardor tan bonica que tenim i començarem ja a emetre aquests programes a través de les televisions de la TDI, el veuran arreu, i penso que serà un programa molt lluït i molt reeixit, que agradarà molt. Tant de bo que es puguin fer més capítols, Xevi, perquè, sincerament, el programa val molt la pena. Així ho esperem. I puc parlar quin serà el primer capítol que tenim a vista? I tant! Doncs el primer capítol la gent podrà veure des de Moià, la capital del Moianès, a una persona, la Leonor Pedrissa, que també és un personatge sorprenent, i és el que deia abans. Veurem com, a les seves belleses, doncs, ha pogut emprendre un camí que el portava dins el cor des de jove i que no li va ser possible fins a aquesta edat avançada, però encomana il·lusió, passió per tot el que ha fet. És un altre dels missatges del programa, I un missatge molt important. No hi ha edat. Per fer les coses no hi ha edat, i la voluntat ho pot una mica tot. També és un dels missatges del programa, i si no, que li expliquin a la Pilarín. Sí o no, Pilarín? És un gran missatge d'aquest programa, i la voluntat realment pot molt. I tant, i tant. Escolta'm, això jo ho veig en els cursos que es fan al museu, la Mercè Puntí i la Universitat dels Grans. Són dos llocs en els que aquesta gent, que en el moment que hagués anat bé a estudiar, van haver de treballar. Però van treballar, però no per esgarrapar els quatre duros, que també, però van treballar. I quan ha sigut l'hora, quan ha anat bé, quan ha sigut possible, s'han dedicat a estudiar, a conreuar, com si diguéssim, la seva pròpia cultura personal, que és allò que dona tant gust, que dona tant gust, que de fet seria el gran luxe que es podria tenir en aquesta vida. I tant que sí. Pilarín, gràcies per venir, i per ajudar-nos a presentar els capítols en nom de totes aquelles persones que han participat en el programa. Estar amb vosaltres sempre és com una diversió. No te'n perdis ni un, que tots t'agradaran molt, Pilarín. Moltes gràcies, Xavier Cervera, arriba el moment d'acomiadar-nos a partir d'aquesta setmana ja, o aquesta setmana que ve. Programes ja, un darrere l'altre, tots meravellosos. No sabríem quin quedar-nos, jo em sembla que ens els hem de quedar tots. Això ho diran els espectadors. Jo només voldria acabar aquesta intervenció donant les gràcies per l'espai que ens heu concedit, doncs, d'aquesta prèvia. I també donar les gràcies a totes les persones que van dedicar el seu temps per fer una realitat cadascun d'aquests capítols. I sobretot, egoístament per mi, no me'n puc amagar, quan he acabat aquesta temporada amb tots aquests capítols, he tornat a casa molt més savi i molt més enriquit de quan vaig sortir. Com va sortir? I això, egoístament per mi, doncs, és un tresor que conservaré, però que, a més, el compartiré amb tothom sempre que faci falta. Molt bé, Xavi, doncs moltíssimes gràcies. I ja ho saben, a partir d'aquesta mateixa setmana que ve ja podrem veure els capítols d'aquest programa Foc i Saviesa que ha fet possible en Xavier Cervera, tots els entrevistats, i a la realització i l'edició també els nostres companys Àlex Ávila i també la nostra companya Ariadna. Aquí ens acomiadem. Ara el que han de fer és veure el programa i no perdre's ni un capítol, Ja ho saben, a partir d'ara, a Canal Taronja i també a totes les televisions de la TDI. Moltes gràcies.